no podem passar. Ha caigut un arbre aquí al mig. I tu per què estàs vertical? Verdad. Xoga! Estem al coll de Condreu. Farem una ruta per les roques. Quines roques? Farem una ruta per les roques encantades, que ens marca el camí. Ara mirarem cap allà. És per aquí? És per aquí. A la dreta. Comencem el camí. Cansem. Estem a mitjans d'octubre, just a la meitat d'octubre. Fa bon dia i és un camí amb força circulació de gent. Tenim una pujadeta, a veure si tenim que donar un cop de mà a la companya. Anem a consultar. Igual. Bueno, ara sembla que no sigui tan... Sí, fins ara hem anat fent una pujada que qualificaria de dificultat mitjana i ara ve una miqueta de pujada, però no sé, sembla que continuem. Ha sigut un alt en el camí. Continuem pujant. Seguim pujant. Ara ens queden uns 200 metres, que aquest tros és... No podem passar. Ha caigut un arbre aquí al mig. Ah, no, sí que deixa passar. I tu per què estàs vertical? Bueno, sembla que ja estem arribant a una zona una miqueta més plana, perquè aquesta és una miqueta complicada. I aquí tenim un carrer aquí al costat. Anem a mirar què posa. La Pobilla del Castell d'Hostoles. Pujant cap amunt. Anem seguint les marques grogues. Sí, seguint les marques grogues. Per aquí, no? Per les marques grogues. Grogues, seguint les grogues. I serà perquè no hi ha grogues, grogues i grogues. Igual que per aquí, saps? Sí, no, és per aquí. Seguim al costat de la valla. El d'allò que s'havia d'obrir una porta de la casa per entrar. Deu ser per aquí dalt, no? I és aquí dalt. Vale. Doncs vinga, tira. I els gossos... Ah, i els gossos. Els gossos llegats. Un lloc idíl·lic. I han vingut al club. Tango, tango. Tanquem. És un paratge brutal. Molt maco. Uns arbres. Mireu. És un camí d'arbres superalts.
sec. És una pena. L'arc. Doncs perquè ens evita el camí fàcil. Bé, ja estem de tornada. Paga la pena. La sortida a les rutes encantades, aquí a la Vall d'en Bas, és una ruta maca. La qualifiquem de mitjana per el tema de la pujada des del coll, és una mica complicada, però sembla ser que si aleshores de fer-lo des del coll es fa des del Santuari de la Salut, que està a 1,5 quilòmetres més amunt, sembla ser que és més factible, és més planer, i aleshores no hi hauria tants problemes de desplaçament. I si no hi ha molta gent, doncs millor, perquè si hi ha gent, la gent crida, la gent fa toc als pebrots, i estic fins als collons de la gent que crida. A més a la muntanya, i deixa els gossos sueltos i caguen i es pixen per tot arreu, deixen tot emmerdat. Això...
Així doncs crec que aquesta ruta és una bona ruta amb